Bé, ens trobem aquí per conversar amb el professor Miquel Molís, muntanyà, catedràtic de Prehistòria del Departament de Prehistòria de la Universitat Autònoma de Barcelona, per reflexionar també en el que és l'acabament d'una etapa professional i el començament d'una altra, segurament, en el marc dels actes de la jubilació del professorat de la Facultat de Filosofia i Lletres d'aquesta universitat. Començo directament amb les preguntes. Miquel, en quin moment vas pensar que la prehistòria era una opció laboral i la Universitat Autònoma podia ser un espai de futur? Jo vinc del món de l'excursionisme, de l'espeleologia. Durant tota la meva joventut vaig fer moltes activitats de muntanya, d'aventura, i en aquest món d'aventura, el coneixement, la recerca, ja hi tenia una presència. Per tant, vaig començar fent coves a la zona d'on soc original, que és Osona, coves del Toll, coves del Far, i a partir d'aquí l'interès per les ocupacions prehistòriques que anàvem trobant en els abrics em van semblar una bona dedicació. Això em va permetre passar primer per l'Arxiu Episcopal de Vic, conèixer persones que em van marcar, el capellà, el mossèn Eduard Junyent, el Martí Cassany, i després, un cop vaig començar fent els estudis d'arqueologia, també altres persones que em van marcar. Dintre del món de l'arqueologia, la prehistòria era el que m'interessava, em segueix interessant, és un camp, diguem-ne, de coneixement molt incert, però molt provocador, i arrel d'acabar els estudis en un moment del franquisme tardà, molt insatisfet amb el que hi havia a Catalunya i a Barcelona en particular, vaig marxar. I al marxar vaig conèixer altres països i vaig començar a voltar pel món amb arqueologia, amb prehistòria, i vaig anar a parar, després de passar per Sud-amèrica i companyia, vaig anar a parar a Palmira, al Pròxim Orient. I a Palmira vaig quedar encisat del món oriental i llavors a partir d'aquí una tesi doctoral en el marc dels estudis del Pròxim Orient a la Universitat de França, de Lyon, amb l'equip que ja vaig començar a treballar, i a partir d'allà anar fent una mica la carrera científica. Molt bé. Com era la Universitat Autònoma que et vas trobar? Clar, jo vaig arribar a l'Autònoma l'any 1988, per tant fa més de 35 anys que estic en aquesta casa. I era una universitat que encara, diguem-ne, estava en construcció. De fet, les universitats jo crec que sempre estan en construcció, però en aquell moment encara es notava més el fet que estàs en construcció. I vaig arribar, diguem-ne, d'alguna manera per intentar contribuir a la construcció amb el que a mi m'agradava més, que era la recerca internacional. Lògicament, la universitat ha de comportar ensenyament i recerca, i em vaig adaptar a l'ensenyament, al revés, no solament em vaig adaptar, sinó que m'ha agradat molt, però també he mantingut aquesta recerca oriental. Jo crec que per la universitat, llavors, el fet de marcar una línia internacional que vaig intentar obrir cap a la zona del Pròxim Orient va enfortir la universitat amb una estructura, com deia abans, de construcció permanent. En aquesta recerca internacional, quines experiències i quines troballes en destacaries? Clar, jo he treballat molts anys al Pròxim Orient, vaig començar a Xipre, després vaig passar a Síria i vaig estar molts anys, després vaig passar a Turquia, i ara estem, com a universitat, estem al nord d'Iraq. Llavors, clar, són molts anys de recerca, mai recerca amb individualitat, sinó sempre recerca amb equip que des de l'any 89, 90, ja va quedar clar que era un equip de l'Autònoma i que podíem participar en col·laboracions i en cooperacions amb universitats estrangeres, però que hi havia d'haver un nucli UAB, no? I això d'alguna manera s'ha mantingut fins ara. Hem fet molts convenis, moltes col·laboracions amb universitats d'Istanbul, amb la Universitat ara de Salahaddin a Erbil,
però amb la de Damasc, que també va ser una etapa fructífera abans de la guerra, però sempre amb aquesta idea, diguem-ne, el que podríem dir-ne, un desenvolupament professional de tipus internacional, diguem-ne, no colonialista. La idea una mica és que totes aquestes poblacions, encara que sembli estrany, són poblacions molt riques en història, són molt riques en personalitat humana, i col·laborar amb ells és un enfortiment per la gent d'Occident. I quins esdeveniments polítics? Clar, no, molts, hòstia, per favor. Clar, molts. He viscut etapes molt intenses a nivell polític treballant en aquests països, sense conèixer en detall el moviment polític, però és veritat que amb les relacions humanes acabes enfortint una mica el coneixement de la població. Vaig viure l'etapa de Bashar al-Assad, diguem, el pare del Hassan al-Assad, per tant, una etapa com es pot dir així, diversa, per dir-ho d'una manera correcta, que no era estrany trobar-te els paramilitars pels carrers, en situacions d'agressivitat. Vaig conèixer el món dels nòmades. El món dels nòmades és molt particular, perquè són gent que s'escapa una mica de les estructures organitzades de l'Estat i, per tant, provoquen unes situacions que poden escapar-se de la realitat normalitzada que tenim a Occident. He viscut també l'etapa de la guerra civil a Síria, que lògicament m'ha afectat molt, perquè portàvem 20 anys treballant allà i, per tant, de 20 anys de cop i volta. De fet, cal recordar que l'Autònoma, l'equip d'arqueòlegs de l'Autònoma va ser l'últim equip internacional que va marxar abans de l'inici de la guerra civil a Síria. Estàvem excavant el mes de març del 2011 i tothom ens deia no, això és una petita revolta vinculada al món de les revoltes dels països àrabs. I van marxar, diguem-ho així, per cames cap a Turquia, estàvem a la zona de l'Eufrates, i després s'ha convertit en una llarga guerra de més de 10 anys que encara dura. Per tant, aquest també és un fet convuls políticament que afecta la recerca, perquè lògicament ara totes les mostres arqueològiques que teníem d'aquests jaciments estan allà, no hi podem accedir, a veure si al futur hi podrem accedir. Però també hem viscut situacions que tu, Anna, coneixes bé, a la zona del nord d'Iraq, amb l'estat islàmic, el Daesh, no? Que arribem per fer una campanya al setembre de 2016 i ens diuen no us acosteu a l'aeroport, que Daesh està intentant, diguem-ne, agafar l'aeroport com a punt de conflicte. Per tant, hem viscut moments que, sens dubte, com a persona forània, no els pots viure de manera aïllada, sinó que l'important és que amb les xarxes de col·laboració, de treball conjunt que fas amb els equips locals et permeten donar una dimensió global no solament a la teva feina de recerca científica, sinó també a l'experiència sociològica que comporta treballar a l'estranger. I si això no atura la recerca, què l'atura? La recerca no s'aturarà mai. És una cosa innata a la naturalesa humana i és una cosa innata allà on som ara, que és a la Universitat Autònoma de Barcelona, i no solament és una naturalesa innata, sinó que jo crec que la Universitat Autònoma té un prestigi internacional vinculat a recerca, ha de fer tot el possible per mantenir-ho i ha de lluitar una mica, perquè lògicament amb 38 anys que jo he viscut d'aquí els canvis han estat notables i seran notables en el futur, però qualsevol responsable administratiu polític de la universitat ha de saber que hi ha una ànima recerca autònoma, una ànima de recerca jove, una ànima de recerca interdisciplinar. Les facultats estan en un campus que s'interrelaciona entre ells. Pots anar a fer un cafè amb els de geològiques i demanar col·laboració per una cosa que amb les altres universitats de l'estat espanyol a vegades es fa molt més difícil perquè o bé per tamany o bé per geografia els hi és menys fàcil aquesta correlació que tenim a l'Autònoma. I això és un tret que jo crec que de cara al futur s'ha de mantenir i enfortir d'alguna manera
tota l'energia que calgui tant pel personal com pels estudiants, com per suposat a les administracions o professorat que s'encargui de la gestió de la universitat. I a nivell de troballes o... és a dir, en el marc dels processos de neolitització, aparició de les ciutats, no? Desenvolupament de la jerarquització social, quins ítems t'han sorprès més o quines troballes realitzades en els jaciments que has portat t'han sorprès més? Clar, clar, sempre partim de la idea de que l'arqueologia prehistòrica, la prehistòria o l'arqueologia en general, té troballes, i aquest és un fet emocionalment molt intens. El fet que tu saps que estàs trobant una resta que fa 1.000 anys, mil anys que ningú l'ha tocada, per tant això et provoca una càrrega emocional, sentimental molt forta. Però és veritat que d'alguna manera aquestes troballes es converteixen en un marc més ampli d'interpretació a mesura que les vas coneixent. Lògicament hi ha moments intensos en qualsevol etapa d'investigació passada, però d'alguna manera, jo què sé, per exemple, no? Seria, em sembla que era l'any 2006, a la vora de l'Eufrates, estàvem excavant i de cop i volta en una de les cases van aparèixer un conjunt de pintures al terra. Eren les pintures, o són encara, una de les pintures més antigues trobades al Pròxim Orient. Era un conjunt d'unes 20 i pico figures femenines en plan dansa i, per tant, d'alguna manera va ser un moment emocionalment fort, no previst. Vam treballar fins, em sembla que eren altes hores de la matinada. L'avantatge una mica de treballar amb recerca internacional és que hi ha una cooperació molt elevada entre els equips i, per tant, en aquest cas vam demanar als equips italians que estaven a la zona a veure si ens podien ajudar. No havíem previst una restauració aquell any i, per tant, aquests equips italians ens van facilitar restauradors, una primera restaurador. Vam fer venir també restauradors de l'Institut de Patrimoni Cultural d'Espanya, de Madrid, i per tant va ser una operació d'aquelles que improvises, però que dintre de la improvisació hi ha una seriositat en la realització i també una càrrega emocional forta, no? Aquest seria una mica així. Últimament n'hem trobat altres, és a dir, el que sé, trobes una petita peça, un segell cilindre que et provoca, diguem-ne, un element provocador de coneixement, una sepultura monumental, molt gran, amb un gran aixovar, provoquen elements. Però són sempre troballes que en el moment d'efectuar s'han de compartir a nivell de tot l'equip, doncs en el fons la troballa és de l'equip i al mateix temps, diguem-ne, donar-li el to científic perquè això es converteixi en un ítem de coneixement històric del passat. El reconeixement internacional es forja en aquestes col·laboracions a camp, és transgeneracional, però hi és. Clar, sí, clar, hi és. Clar. Sí, més no per bellesa, diguem, per bellesa ve baixa, diguem, d'alguna manera, perquè, clar, si vas resistint, doncs a la llarga sí que així. No, el que hi ha és una solidaritat i una cooperació que va més enllà de les fronteres, no? Jo diria fins i tot dels oficis o de la professió, no? És veritat que en qualsevol professió tens amics i tens enemics, o adversaris, per dir una manera. I això amb arqueologia... Bueno, si coincideix la problemàtica i això, no? Més que no... Rivalitat, diguem, d'alguna manera, no? Però és veritat que al mateix temps el treball amb honradesa, la persistència, l'intentar trobar aspectes innovadors, és a dir, jo en dic la creació del coneixement, això ajuda a que d'alguna manera hi hagi un sector de la professió que et digui, hòstia, aquest està reflexionant cap a noves vies de coneixement, i això és molt positiu. I a nivell metodològic? No, per exemple, les aportacions de l'escola francesa o els holandesos, veure treballar diversos equips, com ha influït a... Clar, jo vaig estar fent la tesi en un marc d'escola francesa, escola dels annals, estructuralista,
Levi-Strauss, Leroy Gourhan, i per tant, quan vaig arribar a l'Autònoma, aquí, el departament que em va acollir, que en aquell moment era el Departament d'Història de les Societats Precapitalistes, era un departament de coneixement que sobretot es basava en el materialisme històric. Llavors, de cop i volta, em vaig trobar amb la confluència de diguem-ne així, dues orientacions filosòficament d'història que havien d'encaixar dintre del que seria la meva recerca futura. I ho vaig intentar, o ho he estat intentant durant tots aquests anys, no? La idea de combinar-ho. Això en diríem la línia metodològica general. Després hi ha les petites metodologies, que és veritat que en aquests 30 anys estan canviant moltíssims. Tot el que seria l'arqueometria, tots els anàlisis, diguem-ne, químics, geològics, biològics, etc., han fet que el que abans en dèiem un coneixement històric molt d'història, o molt d'arqueologia i història, ara s'ha convertit en una cosa molt més interdisciplinar. A nivell de recursos i trobar finançament, complica aquesta interdisciplinarietat. Ja sé que sí, però... Clar, la idea és fatal, això, és fatal, perquè en teoria et diuen no, tu fes docència i fes recerca, però llavors has de fer l'altra branca, que és l'administració, la captació de recursos i, per tant, la búsqueda una mica de les capacitats econòmiques que permetran, diguem-ne, desenvolupar. Això jo crec que, diguem-ne, és una tasca poc valorada en termes genèriques. L'Autònoma aquí hauria de fer un esforç, jo crec, de cara al futur, en què aquesta part de, diguem-ne, entre cometes, d'administració o de captació de recursos, a més en un món molt canviant com hi ha actualment, que és el món de que els projectes nacionals doncs, estan reduint-se, en canvi els projectes internacionals, sobretot de la Unió Europea o diguem-ne el món anglosaxó en general, doncs, estan creixent amb recursos molt elevats. Doncs, per tant, d'alguna manera, la nova generació és una nova generació que una mica la que representes tu, Anna, diguem-ne que esteu entre els 40 i pico, 40 i alguna cosa, que esteu buscant la manera de tirar endavant el que serien projectes amb fort impacte internacional. Aquí l'Autònoma haurà de fer una aposta molt elevada perquè, sense descuidar la docència, potenci aquest tipus d'investigació i de joves investigadors. Com vas trobar l'equilibri? L'equilibri per formar joves investigadors? Clar, no, és difícil, perquè d'alguna manera he dirigit moltes tesis, de les quals estic molt content de totes les persones que els hi he dirigit. He fet molta docència, he fet molta investigació i, per tant, tot aquesta triple... I administració també m'ha agradat. Estic a l'escola de doctorat des de fa molts anys. M'agrada l'estructura dels estudis de doctorat perquè són l'etapa culminant del que seria l'aprenentatge. Per tant, tot això és un equilibri, diguem-ne, de dedicació, de trobar el moment així i també de que les persones que t'envolten t'ajudin, no? Una mica aquesta ha sigut la meva clau, una mica de trobar sempre persones que creuen una mica en la recerca com a forma d'avançar a la societat. En la següent etapa, com veus... No sé, això. Ara, de moment, és la jubilació. Bueno, és aquesta l'etapa de poder fer el que vols quan vols. Clar, hi ha una... Què hi tens a la cartera pendent que voldries? No, clar, hi ha coses que són importants des del meu punt de vista. Una és quan un està immers en la investigació o intenta estar immers en la investigació d'alt nivell, la difusió, la divulgació es queda molt reduïda, pràcticament no en fas, sinó que et dediques solament a escriure per uns especialistes a nivell internacional molt ampli, però són escrits o són pensaments centrats en una categoria de persones o de social molt determinada. I esclar, si no ho retornem a la societat, això no funciona. Per tant, la societat ha de ser partícip de lo que estàs descobrint. I llavors aquesta etapa que ve ara de cara al futur em fa gràcia enfortir més aquesta línia d'una bona difusió. No de fer coses molt bàsiques, sinó de trobar la manera de... Hi ha gent molt intel·ligent en el món i, per tant, d'alguna manera que els facilitis informacions que són
històricament noves i arqueològicament atractives, doncs això fa que permeti, diguem-ne, tirar-los endavant a la seva procés de creació. Quin consell donaries als joves prehistoriadors i joves arqueòlegs que es vulguin dedicar en recerca i en contextos internacionals, a vegades en situacions de risc? Ja saps, Anna, que jo no soc gaire de consells, vull dir que tothom s'espavila com pot. Però, si hagués de donar algun consell, seria mantenir la curiositat. Jo crec que la curiositat i les ganes de treball són el consell més important que pot tenir qualsevol persona. És allò que sempre jo dic, que ja ho saps tu, Anna, hi ha moments de tristesa perquè t'ha sortit malament un experiment, una subvenció no t'ha estat atorgada, t'aniràs a sopar, beuràs una bona copa de vi, però l'any demà hauràs de tornar a tirar endavant i, per tant, aquesta resistència, aquesta continuïtat amb la recerca és el consell que jo donaria tot a la recerca o a la dedicació que facin ells i és el consell que els hi donaria d'alguna manera. Molt bé. L'apuntem, aquest. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Jo crec que l'Autònoma ha sigut per mi un excel·lent lloc de vida professional. He vist créixer el campus, he vist créixer la plaça cívica, la Biblioteca d'Humanitats, he vist créixer els bars, els restaurants. De fet, he vist créixer un sistema de campus que jo no coneixia, perquè les universitats que havia vist anteriorment, que eren Tarragona, que eren Barcelona, que eren Lyon, que era una mica Amsterdam, doncs aquestes universitats eren un altre model, i jo crec que el model Autònoma és un model molt reeixit, molt maco, i que solament falta que no perdem, des del meu punt de vista, o que trobem l'equilibri entre docència de qualitat, recerca d'alta qualitat internacional i, diguem-ne, una gestió humana el més fàcil i correcta possible.